L'any vinent no se celebrarà la gran rua del Carnaval d'Olot, això ja ho sabíem, i tampoc no se celebraran les principals rues de Carnaval de la Costa Brava Centre. Els ajuntaments de Sant Feliu de Guíxols, de Castell d'Aro, Platja d'Aro i S'Agaró i de Santa Cristina d'Aro han anunciat l'anul·lació de les seves rues. Les desfilades estaven previstes pels dies 12, 13 i 14 de febrer de l'any vinent. Segons un comunicat conjunt dels tres consistoris, s'al·lega que la decisió és o respon a una qüestió de responsabilitat davant la situació de la pandèmia de la Covid-19 i també per evitar aglomeracions i garantir la seguretat tant del públic com dels participants. Els ajuntaments concreten que és una decisió consensuada amb les federacions i associacions de colles de Carnaval, que representen 44 colles. Al document subratllen que, de moment, la cancel·lació és només per l'acte de la Rua, que és l'esdeveniment més multitudinari perquè reuneix una mitjana de 60 colles de totes les comarques de Girona amb 4.000 participants, entre els quals una bona representació de la Garrotxa. Un cop anunciada la suspensió, ara els organitzadors treballen en la possibilitat de mantenir l'esperit i la tradició del Carnaval amb propostes de petit format.